Un any més, els alumnes de l'INS Berenguer d'Entença han trencat la quotidianitat de les classes per celebrar les jornades culturals, concretament les 23enes. Així, els dies 23 i 24 de febrer, en aquests centres s'han fet tallers d'informàtica, de manga, de tenis i pàdel o de judo. En total, 15 cursos pràctics, entre els quals algunes novetats com el de ioga, l'ecològic o el de fer castells. A més d'aquests tallers, les jornades culturals compten amb xerrades sobre temàtiques ben diferents com la prevenció d'incendis o la sexualitat o una sortida a Tivissa. Bé, el taller fa molts anys que el fem, doncs potser 15 o 16 o 18, molts anys, i sempre ha tingut molt bona acceptació. És un taller de Modern Dance, en el qual primer fem una mica d'escalfament, després muntem una petita coreografia. En aquest cas, la que ha fet la coreografia és la Mari Carmen Gallardo, que en aquest moment no està aquí, i entre les dues hem portat el taller, i després, més tard al matí, a la festa de final de jornades culturals, doncs es farà aquest taller sobre l'escenari més algunes altres actuacions de l'Escola de Dansa. En este taller lo que estamos haciendo es Modern Dance, que yo, por ejemplo, cada año he estado en el taller. Es un taller divertido, aprendes a bailar y también aprendes a conocer a gente nueva. Cantem des dels últims èxits de Michel Teló, la Zarzamora, que tiene una actuació estel·lar, i Justin Bieber, passant estopa, un poquet de tot, M-Clan, de tot. Les jornades culturals pretenen anar més enllà de la formació convencional que els alumnes reben a classe per tal de mostrar-los i ensenyar-los una vessant més pràctica. Les jornades culturals tenen molt de sentit perquè treballem qüestions, evidentment les que ja treballem normalment, de salut, de medi ambient, les activitats de conscienciació amb el tema del trànsit, els continguts transversals de l'ESO i del batxillerat els treballem però amb una dinàmica diferent. És a vegades l'aprenentatge, evidentment a classe, i requereix l'actitud formal, però també la participació i un aire més dinàmic, un aire més integrat amb la realitat social del municipi, ajuden a que l'alumne incorpori també aquests aprenentatges i aquests valors d'una forma potser a vegades més directa. Un dels tallers nous que han tingut més èxit és el de fer castells, el qual s'ha anomenat Creem la nova colla de xiquets del Berenguer d'Entença. Aquest taller ha anat a càrrec d'un professor de l'escola que forma part dels xiquets de Reus. A banda d'això, els estudiants també han pogut veure diferents animals de granja en primera persona, aprendre les claus del judo o l'aerorítmic o familiaritzar-se amb els petards i els correfocs, entre moltes altres activitats que s'han preparat per aquesta setmana. Tots els tallers han estat impartits per col·laboradors que un any més han fet possible aquestes jornades culturals.